Mary, finalment ha arribat el dia. Moltes felicitats, estic molt contenta de que comencis aquest viatge. Sé que fa molt de temps que el busques, sé que fa molt de temps que te'l mereixes i sé que t'anirà genial. Perquè ets increïble, perquè ets molt organitzada, perquè saps aprofitar de les experiències i aquesta, precisament, segur que t'omplirà de molts records. I espero que no només ens veiem a la tornada, ja que com a mínim sé que no et podré dir adeu en persona i sí que ens veurem a la tornada a Barcelona, però espero poder tenir l'oportunitat de trobar-te en alguna part del món i acompanyar-te en una petita part d'aquest viatge. T'estimo moltíssim, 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 ja ho saps, i et desitjo tota la sort del món, perquè serà una experiència increïble i vull que la visquis al màxim, vull que ens mantinguis informats, que sé que et costarà, i que tinguis molta sort. Aprofita aquest regal que et farem i espero que no només ens portis en aquest vídeo, sinó que d'alguna manera ens portis al cor. Sé que ho fas sempre i nosaltres també. Estaràs amb tots nosaltres, t'acompanyarem pas a pas en aquesta experiència. T'estimo molt, molt! I que us ho passeu molt bé avui, d'acord? Moltes felicitats. Ets una valenta.